tant en els dos camps vaig fer un creixement personal molt gran i va ser molt guai. I ara aquesta trobada també m'està ajudant a recordar tots els aprenentatges que vaig fer, compartir-los, agafar idees per continuar amb l'acció i realment està sent un procés molt guai i vull continuar a implicar amb l'SCI perquè m'està ajudant molt i sí. La meva experiència amb l'SCI ha sigut molt positiva, m'han donat molt de suport i m'han ofert tot un acompanyament durant tot el procés de canvi de projecte, trobar un projecte, resoldre conflictes. Hi, I'm participating in chapter Remember Swing in Barcelona. We focus on the topics exile, gender, and rise of populism as well. And in order to learn the perspectives, we went to some of the places that are really important in the history of Catalonia,